Abonats, a partir d'ara, si no podeu assistir a un partit, podeu alliberar el vostre seient perquè el pugui gaudir una altra persona. A més, si el seient es ven, podreu recuperar una part de l'import que vau pagar. El procés és molt fàcil. Entra a la teva aplicació del Bàsquet Girona i accedeix als teus carnets. Cliques sobre el carnet que vulguis alliberar i pots alliberar qualsevol dels carnets que tinguis vinculats. A sota del carnet has de clicar el bàner Alliberar. Clica al partit o partits que vulguis alliberar i clica a acceptar. Podràs comprovar quines localitats has alliberat a la visió general de partits. Una vegada la localitat hagi estat venuda, rebràs una notificació i el teu saldo apareixerà sota el teu abonament. Trobareu tota la informació a l'aplicació del Bàsquet Girona i a la web basquetgirona.com. Ens veiem a Fontejau. Som-hi, Girona!